Bé, benvinguts a una nova entrevista del cicle d'entrevistes que estem fent de cara a les municipals. Avui es torna a fixar la mirada a Vall d'Oreix amb el presidenciable de Ciutadans, que és Sergio Blázquez, i aquí m'agradaria molt que ens atengués. Bon dia, i gràcies a tu. Sempre fent les entrevistes en dos blocs, una primera més sobre com arriba la candidatura i el candidat a les eleccions, i després ja parlarem una mica de propostes polítiques que feu per a Vall d'Oreix. Així que comencem pel principi. Com és que fas el pas de Sant Cugat a Vall d'Oreix, perquè Vall d'Oreix no va ser el presidenciable de les eleccions? Efectivament, en primer lloc perquè acumulo 4 anys d'experiència com a regidor a l'Ajuntament de Sant Cugat, des del 2015 fins al dia d'avui, que ara ho soc, ja veurem què passa el 2019, i en segon lloc perquè ja he fixat de forma definitiva la meva residència a Vall d'Oreix, i això també té una certa implicació en el territori. I si es donen aquestes dues circumstàncies, diguem-ne que soc veí de Vall d'Oreix i en primer lloc i en segon lloc torno a repetir, doncs imagino que la meva experiència política que pot ajudar, doncs perquè la vessant de, al cap i a la fi, els problemes de Vall d'Oreix es has d'afrontar tant des de l'MD de Vall d'Oreix com des de Sant Cugat. La qual cosa imagino que potser tinc en aquest sentit un plus, un cert plus que em dona la certa experiència d'haver-ho viscut des de l'Ajuntament de Sant Cugat. I què passa llavors amb Anna Cano, que ha sigut la vocal? Doncs l'Anna Cano continua treballant amb nosaltres, evidentment forma part sí o sí del projecte. De fet, jo soc el presidenciable i ella de fet és la substituta, la qual cosa el que passa que en el seu dia me'l va proposar l'Aldo Ciprián, que si volia ser presidenciable, ho vaig comentar a l'Anna Cano, li va semblar bé. Jo li vaig comentar també que volia que ella fos la meva substituta, i en aquest cas, evidentment, l'Anna Cano és una persona amb una gran vàlua, i l'únic que es va tenir en compte en aquest sentit, perquè jo fos el presidenciable i no fos ella, és que jo sí que tenia més experiència política i potser diguem-ne hi havia dedicat més hores, una mica per ser, dins l'Ajuntament de Sant Cugat. Però per tant no hi ha hagut primàries ni alguna cosa així, ha sigut proposta directament de la coordinació a nivell local. Sí, ha estat una proposta, diguem-ne, del grup municipal i es va consensuar amb ella i ja està. Però evidentment, diguem-ne, en aquest cas no va haver-hi primàries. Clar, tu eres presidenciable, presidenciable només és una urna, diguem, però estan els vocals. En el cas que no sortissis elegit president, passaries a ser vocal? Clar, depèn aquí perquè dins de la llista de Sant Cugat també jo hi concorreixo i llavors aquí es veurien quin ha estat una mica els resultats globals. Llavors l'únic que vull destacar, en tot sentit, diguem-ne, és que en cap cas jo ja aniré o estaré en dos llocs. Vull dir, la meva ambició i fins i tot la meva il·lusió seria ser president de l'AMD. Si fos així, doncs, i per exemple Ciutadans tragués un molt bon resultat a les municipals de Sant Cugat, doncs deixaria l'acte de regidor, perquè crec que són absolutament incompatibles i fins i tot hi hauria el que se'n diu un conflicte d'interessos, massa sovint, amb la qual cosa jo només ocuparé un càrrec públic, ja sigui president de l'AMD, ja sigui regidor, si així ho desitgen els ciutadans, i si no, doncs tornaré a l'activitat privada full time, que és el que feia abans, dedicar-me a la política. O continuaré vinculat a la política, però des d'un altre vessant. Eres el tercer a les llistes de les municipals a l'Ajuntament, per tant, només repetint resultats ja sortiries elegit. Sí. Per tant, en el cas de la presidència ja has dit que clarament prioritzaries la presidència. En cas de ser vocalia, ho has pensat? No, perquè també el fet que sigui vocalia no depèn només de mi. És a dir, la vocalia és una decisió que depèn del grup municipal. Llavors, no sabem exactament quin serà el grup municipal existent el dia 27 de maig, el dia següent de les eleccions. I aquest serà el que discutirà qui pensa que és la persona adequada. En qualsevol cosa, diguem que aquest debat encara no s'ha produït. I tot el procés de selecció, ara deies, no s'han fet primàries, que s'ha parlat en el grup municipal, com ha estat? És a dir, quins factors s'han tingut en compte perquè tu siguis el presidenciable i també per conformar la llista, que malgrat ser el presidenciable també estigues de número 3? Bé, doncs una mica ha estat decisió del grup municipal el tema de la presidència de Vall d'Oreix. Aquest sí que ha estat una decisió més una mica del grup municipal. Evidentment, després això ha d'estar ratificat pel partit i ho ha estat ratificat que jo sigui el presidenciable. I a nivell de partit, doncs segurament, ha estat així, no? A diferència de potser d'altres eleccions,
doncs es va apostar una mica, o l'única alternativa que va sorgir realment, diguem-ne, que s'hi va presentar, encara que no varen fer primàries, però ja t'ho comento, que no es va donar tampoc aquesta possibilitat de que hi hagués algú, alguna altra persona que volgués presentar un altre projecte, i llavors el projecte que s'ha presentat és el que està liderat per l'Aldo, i aquest és el que finalment ha ratificat el partit. Aquest ha estat el primer mandat que heu obtingut representació tant a l'Ajuntament com a Valldoreix. Sí. A Valldoreix vau entrar amb Susana Casta com a vocal, i després, al voltant de poc després de l'1 d'octubre, va decidir que abandonava tant la vocalia com el partit, va retornar a l'acte. No sé com valoreu que hagi passat això. Bé, són coses que passen als partits. De vegades doncs les persones, cadascú agafa el seu camí, i tu no pots, evidentment, i no ha de ser així, no? Tots tenim la llibertat de sentir-nos compromesos amb un partit polític o no. Evidentment, quan estàs militant en un partit polític, sempre hi ha, com a mínim jo penso, sempre perds una miqueta la teva llibertat, perquè jo soc partidari de tenir debats molt encesos dins del partit, sobre totes les decisions, i una vegada que es pren una decisió, doncs tots hem de remar en la mateixa direcció. Hi ha gent que potser no ho veu exactament així i sempre és respectable. En aquest cas, doncs, la Susana va decidir que potser ja no li valia la pena formar part de Ciutadans, o que no s'hi sentia representada, i va prendre una decisió personal. Doncs l'has de respectar i vam buscar una altra persona. Allà, un dels motius que apunta, de fet ja l'hem fet l'entrevista abans que aquesta, és que Ciutadans va néixer com un partit més bé de centre-esquerra i ha anat tendint cap a la dreta, i que això l'ha fet a sentir incòmode. Home, jo crec que no. Jo crec que és la seva opinió i la respecto, però no la comparteixo. Jo crec que els fets de l'1 d'octubre, que van produir una mica les seves declaracions, que van donar fruit a una polèmica, i llavors ella va deixar la vocalia, va ser fins i tot una posició, diguem-ne, que no era la que representava els Ciutadans en aquell moment. Nosaltres creiem que aquell va ser un dia trist. Que allò està més marcat pel procés que no per la dinàmica interna del partit. Home, jo crec que sí, perquè, vull dir, si examines el que són els fets, ella després, efectivament, com em deies abans, doncs ella ho deixa després de l'1 d'octubre, i la situació que va dinamitar, jo crec que va ser el tema del procés. I no estàs d'acord que el partit sí que ha anat virant cap a la dreta amb el dret en centre-esquerra? No, hi havia al principi, et podria dir que hi havia una, no diria indefinició, perquè jo vaig estar en diversos congressos i fins i tot hi havia algunes propostes de definir-nos de centre-esquerra, etc. I finalment el partit mai ha dit que sigui de dretes. Sí que diu que és un partit progressista i que és liberal, això sí que ho diu, progressista i liberal. Això crec jo que et situa al centre, potser sí que s'ha accentuat, l'únic que es pot dir de forma, crec jo, vist des de fora o de forma global, és que sí que s'ha accentuat aquesta vessant liberal, l'aspecte econòmic, però que després no té... És a dir, després pot haver-hi una redistribució de la riquesa, que és el que sempre nosaltres pensem, no? Som liberals, crec jo, a l'hora de crear la riquesa, però després doncs hi ha d'haver-hi una redistribució, i per això quan veus o veus, diguem-ne, com ens definim, és un partit liberal però progressista. Parlant de propostes, un dels grans temes que ha marcat Valldoreix ha estat la seguretat per l'augment de robatoris, i a més és un tema dels que heu fet bandera, Ciutadans, perquè heu ser dels primers, no?, a començar a exigir mesures al respecte. Però hi ha un problema amb Valldoreix, és que l'AMD no té competència. Què pot fer, llavors? No té competència. Doncs és el que et comentava al principi, que s'ha de lluitar des de dues vessants, una des de l'AMD i l'altra des de l'Ajuntament de Sant Cugat. Llavors nosaltres fem una proposta per a Valldoreix, que ja l'hem comentada, que és augmentar, això sí que ho pot fer l'AMD i seria competència seva, que és el fet de tenir més agents cívics. Els agents cívics per se són necessaris, perquè de vegades et trobes gent, per exemple, que té un solar i que té l'herba que li ha crescut massa a la primavera, no fa, i després pot haver-hi un incendi o el que sigui, i per això estan els agents cívics. Però aquests agents cívics, crec jo, que es mouen, per exemple, en algun tipus de vehicle, tipus ciclomotor, el que sigui, s'hauria de parlar, imagino que no seria com el centre de Sant Cugat, perquè Valldoreix a nivell d'extensió és molt gran, doncs algun tipus de ciclomotor, bicicleta, no ho sé, però aquestes persones, amb un tipus com van uniformades, jo crec que també serien dissuasòries. Els lladres, al final, el que volen és fer la feina fàcil.
Llavors, si hi haguessin dues persones, agents cívics, per exemple, full time, contractats per la AMD, contractats donant voltes, no és que fessin la labor del CERN, no, però de forma tangencial, una mica sí que la farien, i això també seria dissuasori. Això per una banda, i si em permets acabar, i per l'altra, evidentment, diguem-ne, s'ha d'afrontar el tema de la policia local, que és un fet estructural de Sant Cugat, que ha d'augmentar la plantilla. Ara parlem de policia. T'agafo agents cívics, perquè hi ha dos temes que volia preguntar-te. D'una banda, si realment un agent cívic pot fer gaire, perquè ells no passen per l'escola de policia, es poden veure fins i tot en un conflicte, si es troben... És merament un fet dissuasori. És un fet, diguem-ne, dissuasori, absolutament dissuasori. En el moment que hi ha un robatori, ell no haurà de fer res. Home, en el moment que hi ha un robatori, però jo crec que fins i tot ho faria algun tipus d'agent cívic de Sant Cugat del Vallès que s'hi trobés i que estigui al centre. Llavors jo crec que els haurien de portar un walkie-talkie i haurien d'estar en contacte amb la policia local per donar un avís del que sembla un robatori flagrant o una presumpció, un indici de robatori. Llavors aquesta feina jo crec que la poden fer. I no sé si demanaria, evidentment, més, però sí que seria dissuasori, perquè al final ja el que vol és les coses fàcils. Treballar amb impunitat, treballar entre cometes, robar amb impunitat i que sigui fàcil. Si els hi posen difícil, doncs marxaran. Això està bastant clar. Deies, no seria ben bé la figura del Sereno? Què penses de la figura del Sereno? La figura del Sereno, si tenim aquesta gent d'agent cívic, doncs pot fer les mateixes... pot fer el que són funcions pròpies d'agent cívic i de forma tangencial, com et comento, estic absolutament segur que seria dissuasori. La figura del Sereno, doncs, potser s'hauria d'estudiar, de tornar a repensar-la. Exactament s'hauria de veure quines són les seves atribucions, etc. Però potser seria interessant de tornar-la a posar en marxa. Hi ha municipis que ja ho han fet. Sí, ho sé, però llavors, soc sincer, dic que no he vist específicament, ho sé, que hi ha municipis que ho han tornat a recuperar aquesta figura. En tot cas, diguem-ne, des del punt de vista que ho fes l'AMD, doncs potser s'hauria d'estudiar i hauríem de veure com han funcionat aquestes experiències en d'altres municipis per veure si poden ser interessants per a Valdoreix. Amb la qual cosa no ho descarto, però en principi la nostra aposta seria per agents cívics. I parlem ara d'agents de policia, que em comentaves abans. Tornem a que no tenim competència a l'AMD de Valldoreix, per tant, en el cas que fores president, què podries fer, o sigui, què faries per intentar tindre més agents a Valldoreix? Agents, home, jo demano, i si així li he traslladat a l'Aldo, per exemple, perquè al cap i a la fi serà qui es presenti com a alcaldable de Ciutadans, que jo crec que Valldoreix ha de tenir, en primer lloc, un nou conveni amb l'Ajuntament de Sant Cugat, i ha de ser un millor conveni en el sentit que ha de ser més favorable per a Valldoreix. Per què? Doncs perquè, bàsicament, el que ha funcionat fins ara és un criteri merament poblacional, bàsicament, que dona el 9% dels ingressos, etcètera, perquè és un criteri d'una regla de 3 de la població i dels diners que... Però clar, llavors has de tenir en compte que no és el mateix Valldoreix, que té un 18% de la població de Sant Cugat, té un 9% de la població, perdona, però té un 18% de l'extensió. Llavors això vol dir que tens una quilometrada de carrers, quilometrada de fanals, quilometrada de voreres, quilometrada de cases de tipus unifamiliar, etc. I això, diguem-ne, complica la situació a nivell de seguretat. La qual cosa jo el primer que faria serà anar a l'Ajuntament de Sant Cugat i reclamar un nou conveni amb l'Ajuntament de Sant Cugat. I després fer-los entendre que jo crec que això és absolutament necessari, que a nivell estructural sí que necessitem tenir més policies i que llavors s'ha de trobar la manera perquè augmenti. I a nivell de seguretat, què és concretament el que canviaries del conveni? Més pressupost? Fins i tot demanar la competència? No, demanar la competència no, però a nivell de seguretat, és a dir, si augmenta la plantilla, doncs evidentment tindrem nosaltres més recursos a Valldoreix. És a dir, un percentatge fix, és a dir, a part que entre tots, tots en quals seria més segur, però no és el mateix, evidentment, al centre que el que són els districtes. Llavors, jo voldria que en aquest conveni tinguéssim una certa seguretat que tenim X patrulles, les que siguin, que estiguin voltant per Valldoreix i que estiguin més properes al territori. A part d'això, també hi ha determinades propostes que potser s'engeguen, però que li vàrem demanar al senyor Puig si es podria dir una mica concretar més les dates, si no ens ho va saber dir, que són el tema de les càmeres. També pensem que s'hi han de ficar determinades càmeres, sobretot als accessos, que siguin també dissuasòries o que en algun moment puguin servir, que tinguin una definició mínima per agafar la matrícula, etc.
i que bé, això és una eina que s'ha de posar, que hi estem a favor, no som allò George Orwell, ni el món ho ha de ser, però sí que tenir unes determinades càmeres, perquè al centre de la ciutat sí que n'hi ha moltes i als districtes gairebé no n'hi ha cap. Doncs això, perquè sigui dissuasori, doncs potser als accessos principals sí que aniria bé que hi haguessin algunes càmeres. I els drons? El dron, saps què passa amb el dron? Que em genera dubtes. Em genera dubtes perquè li hem preguntat també al senyor Puig i no ens ha sabut respondre. Llavors, si la persona que suposadament té la informació de primera mà no t'ho sap respondre, és una mica complicat. Del dron, d'entrada, em sembla bé, però em genera dubtes perquè no se'ns ha explicat. No se'ns ha explicat ni quants agents, entre cometes, tenen el títol per pilotar aquest dron, ni quina és la seva operativitat real, és a dir, després imagino que hi ha una persona que pilota el dron, però hi ha altra, potser diem-ne, que està pendent d'exactament què és el que s'està veient, etcètera, un equip. Això tampoc se'ns ha explicat i tampoc se'ns ha explicat a nivell jurídic exactament, però pot volar. No sé si aquí diem-ne es pot donar el cas, no sé, estiguis prenent el sol i vingui el dron al juliol o l'agost i t'estigui gravant, entre cometes, no ho sé. I això de l'espai aeri doncs, tampoc s'ha explicat exactament. Amb la qual cosa el dron d'entrada sembla bé, però ens genera tant dubtes que fins que no tinguem la informació no ens hi podem posicionar. I el robot de patrullatge? Doncs dic exactament el mateix que t'he comentat que del dron. Em sembla que encara és una tecnologia que està per desenvolupar i que ara mateix, perquè clar, els polítics el que hem de fer, crec jo, jo a més vaig fer economia, i al final el que vols és optimitzar recursos. Llavors, sempre anem a optimitzar recursos. Tenim els recursos escassos, o els que són, i els volem optimitzar. Llavors, anem a polítiques que sabem que funcionen, que són dissuasòries i que no siguin gaire costoses. Per tant, aquestes noves tecnologies que encara no estan consolidades, per la vostra part no s'haurien d'haver aplicat encara? Per la nostra part, no, perquè són costoses, et comento, són uns recursos, nosaltres tenim els recursos escassos i hem de ser el més eficients possibles. Llavors, aquestes noves tecnologies, per exemple, el dron, no t'ho sé dir, perquè en general, tinc determinades incògnites. Quan hagi solucionat aquestes incògnites, em podria dir si surt a compte o no surt a compte. I el robot, doncs, tres quarts del mateix. Però, vaja, jo crec que hi ha un tema, que és el tema humà. Aquest, evidentment, que és un tema estructural de la plantilla de la policia local, que està molt allunyada del que hauria de ser, que se'ns va prometre, jo vaig agafar fa poc el programa del PDeCAT del 2015, llavors Convergència i Unió, i llavors posava que, i també diguem-ne del senyor Puig, a Valdoreix, i posava que augmentaria el número de la plantilla de la policia local, això no s'ha produït en cap cas. De fet, ha baixat, sembla. Sí. Hem parlat de nombre d'agents, hem parlat d'eines, també d'agents cívics. Hi ha alguna altra mesura, que pot ser no tan policial o que es prengui des de l'àrea de seguretat, que pugui implementar-se a Valldoreix? No, hi ha altres mesures que es poden estudiar. Per exemple, nosaltres vam estar a la Smart City, hi ha el que s'anomena un botó del pànic, que és, en un punt determinat de la ciutat truques i és com una espècie d'interfono. I posa en contacte amb la policia local en determinades zones que són allunyades. Bé, hi ha propostes que es poden estudiar, que són el dron, o les noves tecnologies, o la seva aplicació, però bàsicament el que volem és apostar per agents cívics i per augment estructural de nombre d'agents de la policia local i d'un nou conveni amb Sant Cugat del Vallès que reconegui que Valdoreix, a part de tenir una determinada població, té una determinada extensió i uns problemes, amb la qual cosa no és el mateix la seguretat del centre que Valdoreix. Preguntant a altres candidats, què més es pot fer a banda de la policia? I plantejàvem, bé, podem intentar densificar, podem intentar mirar temes d'il·luminació, de fer alguna forma d'enxarxament, que pot ser de passar per posar comerços allà on ara no hi ha, perquè hi hagi més presència al carrer, tot això, què en penses? No, a veure, jo seré, crec que és la forma més, la més fàcil, la que millor funciona, i a més la més honesta, que és el ser sincer. Jo crec que això, de cara a la seguretat, no. El que sí que és important del que has dit, i nosaltres potser no t'ho he comentat perquè és un tema que després, no sé si potser m'ho plantejaràs o t'ho plantejo jo, que és el tema del manteniment de la ciutat. Llavors, la il·luminació sí que és necessària que sigui millor a Valdoreix. Això, diguem-ne, està clar. I això sí que és una eina, diguem-ne, que si la toques o la millores, també et dona més seguretat, perquè el mateix és dissuasori per als lladres que hi hagi il·luminació per al vespre, sobretot que és normalment moltes vegades quan actuen. Jo crec que densificar el barri
o que algun tipus de xarxa social de cara a la seguretat no és, no és pas la solució. Soc bastant escèptic en aquest sentit. Parlaves una mica de manteniment, com era un dels punts que teníem. Què li passa en el manteniment? El manteniment, a veure, jo el que fins i tot alguna vegada que m'han preguntat en algun debat, jo els he comentat tema de la seguretat i tema de manteniment, que és el bàsic. Llavors, jo crec que el manteniment de Val d'Oreig és molt millorable, o està millorable, a nivell del que són els carrers, les voreres, la il·luminació, la poda dels arbrats, tot això, diguem-ne, si jo fos el president, la meva ocupació primera seria el manteniment de la ciutat i millorar la seguretat. I a partir d'aquí parlem, en parlem, però aquestes serien les prioritats. Això per què passa? Per augmentar el pressupost de manteniment que té ara l'MD? Correcte. Sí, sí, sí. En quant heu fet el càlcul? Com a mínim potser en un, a veure, el pressupost de Val d'Oreig és de 9 milions i pico, però jo crec que el manteniment hauria d'augmentar com a mínim un 20%. Llavors això sortiria per una banda de determinats retalls, perquè nosaltres ja vàrem presentar al·legacions al pressupost de 2019 de la AMD, per exemple, es volia contratar un informàtic, nosaltres vàrem dir que no, que era millor externalitzar el servei quan fos necessari, i també s'havien de retallar el sou, en aquest cas, de l'equip de govern, etc. I a part d'això, d'aquests ingressos, després el que pensem és que hem de treballar per tenir un nou conveni que doni una mica més de diners a l'AMD perquè pugui afrontar el tema bàsic per mi, que és el manteniment i la seguretat. Coneixes el pressupost de manteniment de l'AMD? Exactament, no te'l sabria dir ara. Ara de memòria no te'l sabria dir. Perquè el 10 i el 20 aquest d'on surt llavors? No, perquè una mica, entre cometes, havia fet el càlcul, però no t'ho sabria dir exactament. Manteniment via pública són 200.000 euros, 10-20%, doncs seria 20.000 o 40.000. Serien 20.000, no, en tot cas, hauria de ser més. Em sembla que hauria d'estudiar després el que fa, diguem-ne, Sant Cugat dins de l'AMD, perquè també serien uns altres números que s'haurien de fer. Tot i així, diguem-ne, si fos aquesta la quantitat, crec que s'hauria d'augmentar de forma més... ja no serien, llavors no estaríem parlant de 20.000 euros, sinó d'una quantitat superior. Em sembla poc, el que m'estàs dient. Concretament el de via pública, diguem. Després n'hi ha alguna altra cosa. Correcte, jo crec que si fas el sumatori, per això abans no m'he volgut mullar en la xifra, però jo crec que si fas el sumatori de tot el que sigui el manteniment, i també exactament no sé quines partides hi has comptat, exactament, perquè hi ha la partida de manteniment i serveis, i després també està el tema de el que seria, diguem-ne, de les nòmines dels treballadors o dels superaris, amb la qual cosa jo penso que és bastant superior. D'acord. Un altre dels grans temes que hem tingut de Val d'Oreig, de fet, des de ja les passades eleccions, és la mobilitat, però els canvis que han hagut per projectes com el d'Avinguda Baixador i altres, sí. Què penseu que cal fer en quant a mobilitat a Val d'Oreig? A veure, en quant a mobilitat, direcció de carrers, no sé, per exemple, el canvi de la direcció de carrers, ja, aquí és un tema una mica complicat. Per què? Doncs perquè els veïns són molt reacis a fer algun tipus de canvi de sentit, perquè jo crec que ens passa a tots, que som animals de costums, persones de costums, i quan tu fas un determinat canvi de sentit, doncs a tots ens costa un normal que sí, és que diguis que no. Què passa? Que després quan l'implementes i a cap de dos anys els dius de tornar a l'estatu quo, tornar, no, però, això és fatal, perquè al final ja s'ha acabat acostumant i després... Amb la qual cosa jo aquí, diguem-ne, no tocaria res una mica del que s'ha fet. Perquè al final vols tornar a la situació inicial i a la casella de sortida i és encara pitjor. El que sí que és absolutament, jo diria, aquest adjectiu, sí que el puc dir en aquesta circumstància, que és vergonyós, és el tema del baixador. Jo vaig recuperar el programa i jo crec que amb aquest projecte hi ha un munt d'anys que s'ha dit que es faria i al final no s'ha fet. Llavors, i el procés participatiu? I el procés participatiu, home, el procés participatiu m'ha semblat que està bé, però els incompliments han estat molts, és a dir, al final, al cap i al fil, el que no pots fer és anar retrasant un projecte que al final es parla del 2020, 2021, 2022, exactament no sabrem quan serà, però això en principi jo m'he fet un fart de llegir notícies de que això ja estaria acabat tal data i no s'ha fet, amb la qual cosa jo crec que l'equip de govern ha perdut tota credibilitat en aquest sentit i fins i tot al final no s'han posat una xifra, jo no he vist una xifra sensata que digui el projecte quan costarà, no em sembla... Em sembla molt poc seriós el que s'ha fet i és allò que en castellà se'n diu una tomadora de pelo, no? Perquè al final tu participes en un procés participatiu i amb una mica t'engresques i penses que es farà, no? És, per exemple, fins i tot
ara mateix l'Ajuntament de Sant Cugat també ha fet una mica, crec jo, de electoralisme, quan sembla que fa poc o s'ha de fer o s'acaba de fer. Que és un procés participatiu per al projecte de Mirasol, el projecte del complex esportiu, en plenes eleccions, és a dir, en campanya. Home, no ho facis perquè a més no estàs ni tan sols dient quan hi ha una dotació pressupostària. Jo començo a creure en les coses, me les començo a creure quan veig que hi ha una dotació pressupostària, abans no. Jo hi ha molts projectes de Sant Cugat que mai les he vist a les dotacions pressupostàries i d'això a Valdoreix tampoc. Hi ha alguns que tenen dotació i mai es fan també. Sí, també, després també passa, però bueno. Què pot fer Valldoreix per a tindre una mobilitat més sostenible? Per a tenir una mobilitat més sostenible? Home, jo crec que en primer lloc ja està en... Bueno, potser parlaré de sostenibilitat, potser diguem-ne aquí el tema de recollides, escombraries, etc. Jo crec que això, diguem-ne, ja s'ha fet el pas. I a nivell de mobilitat, jo crec que la pròpia tecnologia ens portarà a tenir una mobilitat més sostenible. És a dir, jo crec que hi ha una substitució del cotxe elèctric, progressivament pel cotxe de benzina, doncs, que, o de combustibles derivats del petroli, que al cap i a la fi, diguem-ne, això afectarà la mobilitat. Però sí que hi ha, però comento, em dona la sensació de que hi ha una certa utopia, guió, falsedat, en molts partits d'esquerres, perquè ho he vist molt a l'Ajuntament de Sant Cugat del Vallès, que volen imposar, i aquesta és la paraula, una determinada forma de mobilitat que a Sant Cugat del Vallès, i concretament a Valldoreix encara més, no es dona per l'orografia del terreny i per l'estructura familiar. Estàs parlant de bicicletes? Estic parlant una mica de bicicletes, i sí, de bicicletes i d'altres mesures que potser s'han posat en marxa, sense tenir en compte la mobilitat general, no? Jo dono la sensació que es vol imposar un model i que no es té en compte a les famílies o a les persones. El problema del vehicle elèctric és un que l'origen de l'energia, si continua sent combustió nuclear, ens quedem igual, més o menys, no? I l'altre és que la ciutat també ha d'estar preparada, perquè han d'haver llocs on connectar el cotxe per a poder-lo carregar. Bé, però a veure, d'entrada el cotxe elèctric és més net, això jo crec que és clar. I no crec que sigui, que sigui un problema el fet de posar en marxa el cotxe elèctric en uns quants anys. No crec que sigui un gran... Crec que si fas la... Si poses en... No, poses, diguem-ne, els pros i els contres, clarament el cotxe elèctric és una aposta molt més sostenible que el cotxe derivat del petroli. Potser, diguem-ne, aquí sí que ja podem parlar de grans empreses, etc., no? Que potser estan, no sé, estan movent una mica els tempos, no? De com això es posa en marxa sense que els perjudiqui gaire. Però jo crec que aquesta és la fórmula i crec que al final jo crec, i començo a tornar, em sap greu parlar dels partits d'esquerres, però jo crec que al final el ciutadà, diguem-ne, és una mica el que en economia es diu l'homo economicus, vull dir, la persona al final tria el que li surt més a compte, no? I si al final, ostres, al final tu agafes la bicicleta si et surt més a compte, o agafes el transport públic si et surt més a compte, o agafes el cotxe si et surt més a compte. I això és per aquí hem d'anar, no? per al final, cap i la fi, persuadir a les persones perquè agafin un altre, o tinguin un altre tipus de mobilitat. I jo crec que aquesta és la política i no pas una mica imposar. Parlem de participació. Hem tingut un ampli debat sobre el Consell de la Vila, que no s'ha reunit pràcticament en tot el mandat, excepte una primera reunió que va fer al principi. Sí. Creus que s'hauria de reactivar sí o no? I si sí, tal com està ara, o transformar-lo d'alguna manera? Home, jo crec que s'hauria de mantenir i que s'hauria de mantenir tal com està ara, però posar-se en marxa. El que passa és que no sap greu, perquè hi ha persones a l'AMD que a nivell personal hi tinc una certa, no sé si dir-ne, potser una amistat, però diguem-ne que crec que treballa realment pel poble, però el tarannà no ha estat gaire participatiu, vull dir, d'equip de govern, ha estat bastant més beligerant, fins i tot parlaria que l'Ajuntament de Sant Cugat, en el sentit del to una mica envers l'oposició, no? Ha estat molt, una mica, no dictatorial, però una mica d'ordeno y mando i se'ns acabó, no? I jo crec que el que s'ha de fer és utilitzar això que serveix, que ja ho tenim dissenyat, vale, perfecte, doncs anem a veure com funciona, però posem-lo en marxa. Llavors és el que s'ha de fer, posar-lo en marxa de forma efectiva. El que passa que jo crec que hi ha hagut aquí un interès potser per parlar de la presència de l'MDD, que això en realitat doncs s'hi feia nosa realment i al final doncs s'ha deixat córrer. Hi ha la proposta de refer el reglament de participació ciutadana. El Consell de la Vila, en aquest marc de redefinició, hauria de ser el centre de tota la participació de Valldoreix?
Jo crec que sí, encara que la participació té arribar fins a cert punt, però potser la vila hauria de ser el nucli central del que és la participació. I jo crec que això no... Això és complementari a la Junta de Veïns. O sigui que no crec que hi hagi un... algú t'estigui traient determinades funcions perquè no ho està fet. Llavors els pressupostos participatius també haurien de despenjar del Consell de la Vila? Jo crec que sí, que haurien de penjar del Consell de la Vila perquè els pressupostos participatius, de forma global, jo crec que, i fins i tot a Sant Cugat també es va donar, i jo crec que a Valdoreix, que van començar bé, però en lloc de seguir un increixendo, jo crec que han baixat una mica la participació. I al final hi ha hagut problemes, perquè s'hi han trobat bastants problemes. Tema, per exemple, aquí a Sant Cugat, dels Jardins del Vallès. La zona del monestir, el projecte de l'amfiteatre. No sé, jo he estat també vocal al Consell de Centre-Oest, hi havia una proposta de fer un hotel d'entitats, i al final moltes propostes que en principi s'han de fer, al final queden molt esbiaixades perquè sempre hi ha la crida de l'Ajuntament que et diu exactament el que es pot fer, i una mica passaria el mateix amb l'EMD. I al final el procés participatiu l'hem una mica de retocar, perquè si no, clar, la gent comença il·lusionada però després es va desinflant. Com ha de ser la centralitat? La centralitat, si em permets la paraula, jo crec que la paraula és minimalista, és a dir, més minimalista del que es pretén. A mi em sembla un projecte faraònic. Estem parlant d'un projecte que està aturat. Sí, absolutament. Llavors, clar, hi ha un problema, fins i tot de forma geogràfica, la centralitat no es pot centrar, o sigui, es dona aquesta circumstància. En segon lloc, hi ha un tema per mi molt important, que és el de la mobilitat. Llavors, la mobilitat a la zona de Can Cadena no és la millor de Valdoreix. És clarament, segurament, la més col·lapsada. La rotonda de Can Cadena és més col·lapsada. Llavors, clar, pots tenir un greu problema de... És a dir, allà ja no hi cap res més. És el que és. Sí que hi caben coses, però vull dir, però llavors una centralitat força més minimalista del que es pretén. A mi el que es pretén fer em sembla faraònic, des d'un punt de vista arquitectònic, no crec que sigui realista, crea un problema de mobilitat i estic absolutament segur que a més seria una inversió massa costosa. I per tant, Ciutadans, què volen en una centralitat minimalista? Doncs en una centralitat més minimalista jo crec que hi hauria un comerç, per exemple el Condis ha funcionat força bé, potser una espècie de Condis, una oficina de correus que tingui unes millors prestacions de cara als ciutadans, perquè és una sessió de l'EMD que fa servir correus, i jo crec que aquest servei no s'està donant de la forma més correcta, és molt millorable. Llavors, clar, nosaltres vam fer una moció que deia que reclamava l'EMD donar-li una millor ubicació, i després també a Correus que faci una inversió, però Correus farà la inversió si veu que té més metres quadrats. Llavors, i segurament, doncs, millorar el casal, però no gaire més, perquè allà realment no hi cap gaire res més. Per tant, habitatge i protecció oficial no? Bueno, l'habitatge de protecció oficial, clar, estem parlant una mica de la centralitat, ara potser estic parlant una mica del que seria el casalet, etcètera, també diguem-ne si estàs creuant el carrer, doncs et trobes amb aquella pastilla que ara mateix són arbres, no? Són arbres i que ja també es podria fer protecció oficial. L'habitatge de protecció oficial, si es fa, s'ha de fer... El que no volem és un bloc de pisos a Valdoreix, perquè arquitectònicament jo crec que trenca una mica la certa harmonia que té el que és Valdoreix, i llavors s'hauria de buscar un altre tipus de... Ho dic perquè és una mica el pensament que tots enteníem, fins i tot quan s'oferia la possibilitat de fer-ho a l'estació, o alguna cosa que havien vist a Promús, etc. Llavors un bloc de pisos jo crec que no, i s'hauria de fer alguna cosa més adaptada al territori. Llavors sí que estem a favor de fer protecció oficial, però més adaptada al municipi. Després, clar, ja torno a parlar de Sant Cugat perquè l'EMD no té totes les competències, llavors el que volem és que surti més allò de l'oferta i la demanda. Si vols que baixi el preu, doncs augmenta l'oferta. I també, llavors nosaltres som molt partidaris de rebaixar la pressió fiscal, que repercuteix sempre en el mateix. M'he trobat moltes vegades moltes excuses. L'ICIO el tenim al màxim, que és el 4%, al màxim del que permet la llei.
La plusvàlua l'hem pujada del 29 al 30. 30 és el màxim del que permet la llei. L'IBI tenim l'IBI més car de tot Catalunya. Llavors, alguna vegada m'he trobat en debats que em negant que això estigui repercutint en el preu de l'habitatge. És absolutament fals, està repercutint i força. Llavors, nosaltres som partidaris de rebaixar l'ICIO, ho té Terrassa, vull dir, no, o Barcelona, el tenen bastant més barat que Sant Cugat del Vallès, de rebaixar la plusvàlua i de rebaixar l'IBI. I fer després combinar aquestes polítiques amb una política ajustada al territori de protecció oficial, perquè si no, al final et trobes una mica en el fracàs del que ha estat Can Cabassa, no? Que és l'oposició veïnal, t'hi has de trobar, t'hi has de tornar a trobar, hi ha una oposició frontal... Bé. Tres temes molt més breus. Comencem pel primer. Escola de música s'ha quedat petita, es proposa fer un edifici propi. Ha de ser edifici propi? Ha de ser un edifici polivalent del qual pugui fer ús? S'ha de fer una ampliació i no fer un nou edifici? Bé, doncs aquí sí que no ho pronunciaré perquè tenim una reunió amb ells. D'acord? Llavors els vull escoltar exactament el que es volen i quines són les seves necessitats, a part de... I després em podré pronunciar perquè crec que seria força més correcte fer-ho així, igualment. A veure, el que és clau, jo vaig estar en el concert que van fer a Rubí, em sap greu que s'hagués de fer a Rubí, alguna cosa es devia fer malament, i que és increïble la feina que fan, i diguem-ne, és un goig que Valdoreix tingui aquest equipament. Llavors, ens ho hem trobat amb ells, crec que tenen fins i tot pensat fer una taula rodona amb els presidenciables, etc. I primer se'ls voldria escoltar abans de pronunciar-me. Milles o milles femenines? Milles o milles femenines. Aquesta, bueno, no és que sigui complicada. Jo crec que s'hauria d'haver apostat per les milles femenines. Tenir una mica més de fe, perquè és el tema del running, doncs tots coneixem, diguem-ne, que va haver un pic i que després ha començat una mica a baixar. Però jo també, i ho recordo, i a més venia, et convido, no sé si segurament potser ho has fet, en el programa del que llavors era el que se presentava el senyor Puig, Convergència, anem a dir-li Convergència, és que posava explícitament, volem enfortir la cursa de les milles femenines. Érem una referència, jo crec que Valdoreix començava a ser una referència. El que no pots fer és en un any o en dos anys, perquè t'ha anat una mica malament, doncs perdre aquesta oportunitat de ser referència, perquè clar, si vols tenir determinat prestigi, al final determinades curses són les que tenen prestigi, no? I això passa doncs, per tenir una llarga trajectòria i potser, mira, hi ha anys que no van, que no, potser no surten els números, però llavors has de pensar com han de, com, no? Potser dir-ne com has de fer la publicitat, però jo crec que començàvem a tenir començàvem a ser referència en milles femenines, que era una mica el que ens distingia de la resta de curses, i al final s'ha passat a una cursa més. I potser ara surten aquests números, però hem perdut una mica aquesta singularitat que teníem. Jo hagués apostat per intentar-ho durant uns anys més i a veure si al final la prova es consolidava. Què fem en Can Montmany? En Can Montmany, en quin sentit? Perquè bueno, diverses... Tenim un edifici enorme, en un acord amb l'Ajuntament, no? Tant per gestió sí, com per finançament. Sí, sí, jo crec que, bueno, que va ser un... No un cert, no? Perquè a la fi es van presentar i perfecte, que jo crec que el tema de l'Ortiga doncs està bé que hi siguin, i el que hem de fer, i fins i tot ara s'ampliaran, no? S'ampliaran els cultius, jo ho he visitat dues o tres vegades, els propietaris doncs tenien, però en aquest cas no pas els propietaris, sinó els de la botiga tenien, volien fer més conreu, hi havia un problema amb les pedres, etc. Bé, bé, doncs jo crec que el que s'està fent és força correcte, i el que s'ha de fer ara, a part de que ja s'està fent, perquè també vull posar-lo en valor, què fem en un Can Montmany? De vegades, moltes vegades, ja s'estan fent coses, hi ha coses que es fan ben bé o malament, no? Però a part d'això jo crec que val la pena, és una mesura que val la pena i que s'ha d'aprofitar més. O sigui, jo crec que el futur no pas com a museu, però diguem-ne, hauríem de veure quin tipus de rehabilitació es pot fer de determinats espais, i jo crec que fins i tot de forma geogràfica, no? Perquè una mica, diguem-ne, agafa una altimetria, no? Que et dona unes bones vistes, etc. És un lloc molt maco, i que llavors s'hi han d'invertir recursos perquè sigui més atractiu a nivell de ser visitat i amb caràcter pedagògic, que ja ho fan, que van de, o sigui, una mica combinar el que és la feina que fa l'Ortiga, o agrícola, etc., o de com és de proximitat, amb un tema del que és visualització i conservació d'una masia, d'una típica masia catalana, que llavors s'hi han de dedicar recursos.
Al principi, parlant de seguretat, m'has dit que cal revisar algunes coses del conveni. Al marge de seguretat, s'ha de revisar alguna cosa més? Del conveni? Del conveni entre l'AMD i l'Ajuntament. Sí, sí, del conveni de forma global. És a dir, el conveni, quan jo parlo de determinats recursos, si estem parlant d'aquests 9 i escaig milions d'euros, estic parlant de que s'ha de revisar a l'alça i després l'AMD ja pensarà en què destina aquests diners, que bàsicament per mi han de ser en el tema de la seguretat, com t'he dit, i en el tema del manteniment, com a prioritaris. Però jo crec que el que s'ha de fer és que Valdoreix rebi més recursos, perquè crec que és just, perquè no hem de seguir purament un criteri poblacional, sinó que representa el 18% del territori i evidentment els costos moltes vegades doncs, són diferents al que puguis tenir en el centre de la ciutat quan hi ha una atomització, una densificació que permet tenir uns costos més baixos. I acabem fent un poc quasi de política ficció. Arribem a un ple que segur que tindrà diverses forces polítiques, de fet, ara aquest mandat també ho hem vist, i segurament caldrà pactar. Amb qui pactaríeu i amb qui no? Amb qui pactaríem i amb qui no? Jo voldria una mica separar el que és la política, podria parlar nacional, del que és la política local. M'agradaria separar-ho, però a vegades és complicat. Llavors, d'entrada, ens costaria molt pactar amb aquells que no volen seguir la llei. Llavors, això diguem-ne seria una condició sine qua non i ho fa tot molt farragós, absolutament farragós. Si no fos així, jo no tindria cap problema en posar-me d'acord amb algú, o fins i tot és la meva intenció d'arribar a acords amb tothom quan hi hagi una visió del poble, d'acord? De Valdoreix, que moltes vegades ha passat, O sigui, de vegades passa que... Heu seguit la llei, perdó, Perquè sí. Al final l'AMD, o sigui, què ha fet en contra de la llei, no? Bé, què ha fet en contra de la llei? Home, jo crec que sortint-se del seu rol o del seu paper, que és servir als ciutadans, s'hi ha posat en aquells temes que no li tocaven. És a dir, jo trobo que és, per mi, evidentment, i pel nostre partit, és tensionar la societat quan utilitzes els espais públics i que haurien de ser neutrals i que hauria de succeir que tothom s'hi sentís còmode i penges doncs, un llaç groc o un referent a el que ells anomenen, anomenen presos polítics. I quan destines l'energia o canalitzes l'energia cap a aquella banda, jo crec que se li està fent un greu favor a la democràcia. En primer lloc perquè no estàs representant a tothom. Llavors, i cadascú és lliure a casa seva de posar la bandera que vulgui, però no pas en el que serien els edificis públics, etc. Llavors, jo crec que això és una mica sortint-se del que hauria de ser un rol local i molt més fins i tot l'AMD, que hauria de ser una mica de servir als ciutadans. Llavors, això, clar, això ha fet molt, molt farragós de vegades la tasca, perquè veiem una mica que l'energia no estava prioritzada en els problemes de Valdoreix, sinó en determinades, moltes mocions s'hi ha vist, no? Llavors, clar, això fa difícil que puguem arribar a pactes. Ara, després, evidentment, sortiran mocions o sortiran pressupostos i sortiran partides que tindran a veure amb el que hauria de ser 100% vetllar pels ciutadans o servir als seus interessos i no pas ficar-se allò que se'n diu en castellà en camisa d'11 vares. I aquí sí que imagino que es podrien arribar a acords puntuals en el que és la Junta de Veïns, potser, per tenir en compte, diguem-ne, millorar el que seria la forma de vida dels veïns. Doncs molt bé, Sergio, moltes gràcies. Sí, doncs a tu.